ara és l'hora d'Esquerra, ara és l'hora de Rubí. Volem liderar el canvi, la transformació que Rubí necessita. Volem governar amb la mà estesa, amb la complicitat de tots aquells que vulguin ajudar-nos a tirar endavant aquest projecte de transformació per la ciutat. Perquè els desitjos que tinguem avui seran la realitat dels nostres fills. Perquè volem un nou Rubí i perquè volem un nou país.